i de quina forma un emprenedor o un empresari pot innovar avui en dia? Bueno, això és gran pregunta. Jo crec que, a veure, la innovació és un procés, hauria de ser un procés més en tots els negocis, és a dir, no és un més a més, és una línia més de procés dins de l'empresa. Hi ha vegades en què les pròpies empreses, per la dinàmica en què estan ficades, no tenen capacitat d'innovació interna. Evidentment, llavors pots dotar-te d'agents externs que poden ajudar en aquest procés, però si la direcció de l'empresa no interioritza el procés d'innovació, difícilment serà un èxit. Per tant, jo diria la innovació ha de venir des d'implicar la direcció general, des d'implicar el màxim responsable de l'empresa fins a l'últim treballador, i la implicació de tots aquests elements fan que hi hagi innovació en l'empresa. Una miqueta... Molt bé. Moltes gràcies, Jordi, per concedir-nos aquesta entrevista tan interessant. A vosaltres. Esperem que sigui molt interessant per tothom. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Gràcies. Molt bé.